Recordo aquell dia amb una sensació estranya, poder una mica de d'excitació i respecte i por i sobretot molt d'estrès. Anava sentint informacions de varia gent que, ah, mira, aquests els han desallotjat, aquests els han fet fora, aquests els han dit que anessin cap a Figueres, han tallat la carretera, no? Vull dir, clar, la gent anava sentint petites informacions i es anava creant una imatge mental també, més les imatges que podia palpar, olorar, o no? De l'olor cendra, aquella xafogó extrema. Clar, també recordo que la majoria de la gent anàvem amb mocadors mullats per no respirar tant de fum i no va ser fins bastant tard que també van començar a aparèixer patrulles de bombers i algun mosso d'esquadra que ens anaven dient que ens anéssim a casa. Jo estava treballant en un supermercat a la Jonquera i em va trucar un amic que treballava al Portús i em va dir, escolta, que ja surt a fora, que sé que estàs dins de magatzem, i allà no m'entrava de res, i diu, i mira el cel. Vaig sortir i molt de fum, camions de bombers, Mossos, etc. I vaig quedar-me una mica parat. Vam estar una mitja horeta allà, què fem? Truquem al jefe, l'encarregat, no sabíem què fer. I ens diu, que s'està liant molt la cosa, aneu tots. I llavors vaig anar amb el carnisser d'allà, em va portar fins a casa, allà vaig anar el que vaig poder i em vaig ficar de cop a fer feina aquí al poble. Recordo que jo estava treballant a Sant Feliu de Guíxols i me'n vaig assabentar per mitjans multimèdia i bueno, de seguida vam tornar cap a Figueres i a l'altura de Girona ja vèiem un gran núvol de fum espectacular. Jo vaig arribar a Figueres, vaig anar al restaurant d'uns meus amics que bonament ja sabien que la situació era molt difícil i m'havien preparat dinar i vaig dinar a correcuita, van pujar-me en un cotxe i em van dur aquí a casa. Les institucions, bueno, els bombers sobretot, sempre estan, no sé, són com una mica els nostres herois, no? Però recordo que van venir una mica tard, també, per al caos, perquè és un lloc més apartat, i amb aquest caos i desorganització suposo que com que feien convois de diferent gent, de bombers de diverses zones diferents, hi havia gent que no es coneixia el territori i llavors necessitaven a persones que els guiessin una mica pels camins. Doncs un és en Salvador, que a més té un tot terreny i els guiava per arribar a les zones amb el camió, o els hi recomanava, mira, potser és millor que aneu per aquí o aneu per allà, o ells mateixos ho preguntaven, però recordo una mica això, que la percepció de la gent, però també suposo que és per les circumstàncies, és que van arribar una mica tard, però no va passar res, per tant, no devien arribar tard. Jo crec que va ser molt correcte i gràcies a ells no s'han cremat les cases ni ha passat res de dolent, no? Com a poble petit, crec que vam ser un poble molt mal atès, perquè no tenim ni ajuntament, per dir-ho manera, està al cantó. Llavors va venir una dotació de Mossos, però molt nerviosos, sense massa informació, que ens van donar dues opcions, o us quedeu o marxeu. Jo en el meu cas vaig decidir quedar-me, com va fer tothom, menys la gent que tenia criatures, però llavors es van anar embolicant i van agafar els Mossos i van marxar, sense dir res. Llavors vam estar de l'hora que va començar el foc fins a les 9, sense bombers, que ho entenc perquè hi havia pocs bombers, però clar, tots els pobles és necessari que hi hagi una dotació de bombers, crec jo. I llavors van venir quan hi ha el foc, ja aquí ja hi ha tota la feina feta, i van venir esgotats i amb pocs recursos, perquè el meu company i jo vam demanar mangueres, perquè nosaltres anàvem amb cubells d'aigua i estàvem destrossats de baixar per un marge i cubells d'aigua i clar. I ens van dir que en teníem poques, que havien de demanar ordres a Barcelona, i jo em vaig quedar una mica paradoxat, vaig dir, s'està cremant el meu poble, m'estàs dient que necessites ordres. Llavors van dir, feu el que vulgueu, vam agafar mangueres, vam pujar i vam apagar. Allà on hi havia el front més actiu, el vam apagar. Però tot i així, crec que és important dir que vam ser un xic malatesos. Avui que fa un any, m'he vist molts articles al Facebook, moltes reportatges a la tele, i l'únic que em venia és pell de gallina. Pell de gallina, molta emoció, perquè això és el meu país, és la meva terra, per dir-ho manera, el meu poble, i jo veia que mica en mica es anava acostant. I veies l'abans i el després, i veies un arbre verd, i al cap de X segons veies un arbre calcinat. Va ser una cosa molt,
però heavy, molt espectacular i esgarrifós.